Presento ara la Maria Soler, que és doctora en Història Medieval i professora d'Història Medieval a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona. La seva tesi doctoral, titulada Els espais d'intercanvi, el mercat en el procés de gènesi i consolidació del feudalisme al comtat de Barcelona dels segles IX al XIII, analitza les fires i mercats des d'una perspectiva territorial, econòmica i social. Al llarg dels darrers anys, la doctora Soler ha fet recerca sobre producció agrícola i consum alimentari en el món rural medieval. Forma part de l'Observatori de l'Alimentació de la Universitat de Barcelona i de l'Institut Europeu d'Història de l'Alimentació. Ens presentarà ara també una visió des del punt de vista de la recerca històrica sobre les fires i els mercats a l'edat mitjana. Moltes gràcies, bona tarda en primer lloc i sobretot moltes gràcies a l'IRCUM, a veure si se'ns aguanta el micro, sí. Moltes gràcies a l'IRCUM per haver-me convidat a formar part d'aquesta taula rodona i felicitar-los sobretot per aquest nou projecte d'institut que acaba de començar, que està fent avui, crec, les primeres passes i us desitjo una molt pròspera recerca, una molt pròspera vida i sobretot moltíssima sort en aquesta tasca interessantíssima. Jo crec que... És igual, jo penso que ja se sent, no cal que l'aguantis. No, que em sentiu? Sí. No, és igual. En aquesta tasca jo crec que impressionant, interessantíssima, de reflexionar sobre l'edat mitjana. Realment crec que és molt interessant fins i tot el cartell que presenta aquestes taules rodones amb dos skylines, l'skyline de la Barcelona gòtica i l'skyline de la Barcelona actual. Des de l'actualitat pensem i reflexionem sobre el passat i concretament sobre el passat medieval i sobretot hem d'intentar fer aquesta feina de vegades tan complicada perquè ens ho posen força difícil de desmentir tots aquells tòpics i de deixar clar que l'edat mitjana no és un cúmul de tòpics, que l'edat mitjana no és ni grisa, ni fosca, ni bruta, ni mediocre, ni medieval, sinó que és tot una altra cosa, que té una riquesa extraordinària i que sobretot cal donar-la a conèixer. Alguns dels que esteu aquí em coneixeu i sabeu que sóc una gran defensora de l'experimentació històrica. Penso que la millor manera de divulgar el passat és a través de la recreació. I els mercats medievals, concretament els mercats medievals, ens ofereixen un espectacle molt especial, amb el seu joc de colors, olors i sabors, pel que tenen d'espai lúdic i d'espai sociabilitzador. Penso que ens donen els mercats medievals una magnífica oportunitat de conèixer el món medieval. I dic que ens donen una magnífica oportunitat, però malauradament, i avui aquí hem vist una excepció del que és lo habitual, malauradament, habitualment, els mercats medievals que s'organitzen arreu del nostre país precisament perden tota aquesta oportunitat de donar-nos a conèixer el que és l'edat mitjana i el que és aquesta faceta extraordinària que són els mercats dintre de l'època medieval. Penso que l'exemple que hem tingut avui és fantàstic. Realment sou l'exemple d'algunes de les coses que explicaré aquí perquè realment feu una tasca de recerca i de divulgació històrica. Utilitzeu perfectíssimament l'excusa del mercat, l'excusa de l'encontre econòmic, l'excusa de l'encontre social per donar a conèixer aquesta faceta de l'edat mitjana. I és que la veritat és que la majoria de mercats que s'organitzen a casa nostra no tenen pas aquestes característiques. De fet, per la meva poca experiència en gestió pública, sé, per experiència, que organitzar un mercat medieval és molt fàcil, no el vostre. Però organitzar un mercat medieval és molt senzill. Només cal, si vols organitzar un mercat medieval estàndard, només cal posar-se en contacte amb algun d'aquests programadors de mercats medievals que es posen en contacte directament amb els paradistes de cap de setmana, que són paradistes que jo dic d'espardenyes i vestit de roba de sac i que cap de setmana rere cap de setmana t'organitzen un mercat que visualment és vistós, és divertit, però que reuneix tots els tòpics, absolutament tots els tòpics de l'edat mitjana, amb la brutícia, l'esperpent i l'absoluta ignorància respecte dels productes que es compren i es venen en aquests mercats. El Daniel ha esmentat que em dedico a la història de l'alimentació, doncs evidentment és una de les meves obsessions passejar-me pels mercats medievals a casa nostra i veure com efectivament es ven de tot excepte el que podia ser els elements de compra-venda que hi podien haver a l'edat mitjana en els mercats i les fires
els mercats i les fires que es feien a casa nostra. La darrera passejada que vaig fer per un mercat, no us diré quin, si venien des de flautes colombianes a ponxos peruans, passant per camisetes del Che, etc. A banda de que jo sempre m'horroritza veure, i en tots els mercats medievals, vosaltres heu dit que no la teníeu clar perquè heu fet aquesta recerca, el que jo dic que és la vetusta empolsinada i boturú de patata, que com a vetusta empolsinada, boturuda i de vegades grillada patata reuneix tots els tòpics del que algú ha escrit que és, i alguns d'altres ens ho hem cregut, l'edat mitjana. Però a banda de patates hi trobem xocolata, pebre vermell, sobrassada, tomàquets, pebrots, sempre de vegades ni tan sols es ven, però sí com a element de decoració o d'ornamentació de les parades. Tot això, evidentment, no respon per a res al que era l'edat mitjana, no ens fa cap favor i, per tant, no té cap tipus d'objectiu divulgador, únicament lúdic i festiu. Per tant, el que jo intentaré explicar aquí, més que no pas des del punt de vista de la recerca, és parlar sobre la necessitat d'obrir un diàleg entre investigadors i programadors d'espectacles per tal de convertir els mercats i les fires medievals en una autèntica oportunitat divulgativa del nostre passat, sense que això signifiqui que no hi hagi perspectives de negoci. Vosaltres ho heu dit aquí. Evidentment, hi ha qui en viu d'això, però en tot cas intentar que a través de la recerca, a través dels coneixements que mica en mica es van tenint sobre l'edat mitjana i sobre els mercats i sobre el fet de comprar i vendre, i no només sobre el fet de comprar i vendre, sinó sobre tota la perspectiva social que té el mercat i tota la perspectiva de confluència que té el mercat, doncs això també sigui tingut en compte i ens permeti difondre-ho. Repeteixo que el cas de Castelló d'Empúries m'ha semblat extraordinari perquè precisament això ho esteu fent, però segurament sou dels únics casos en què tota aquesta tasca ingent l'esteu elaborant. I a més, vosaltres dèieu, jo he dit, és molt fàcil organitzar un mercat, com el vostre no. El vostre no, realment requereix moltíssima feina. Anem primer a la definició. A casa nostra la majoria de mercats medievals els anomena així, mercats medievals, quan en realitat potser del que hauríem d'estar parlant és més aviat de fires, perquè el mercat medieval com a concepte de mercat normalment era un mercat setmanal, de caràcter setmanal, així ho diu la documentació, un cop a la setmana, mentre que les fires s'assemblen més a aquests encontres que avui en dia s'organitzen perquè les fires es feien una vegada a l'any, normalment es feien coincidint amb un sant important per a aquella vila, habitualment era el sant patró d'aquella vila, i a més en les fires, a diferència dels mercats setmanals que tenien un caràcter fonamentalment alimentari, perquè bàsicament els que compraven i venien eren els propis camperols, a primera hora del dematí portaven els seus productes acabats de collir a trenc d'alba. En el cas de les fires també hi apareixien mercaders amb un contingut de productes molt més luxós, molt més ampli, amb un ventall de productes més important. On se celebraven aquests mercats? Doncs, home, se celebraven sempre, absolutament sempre, en espais ben situats, geogràficament, en espais ben comunicats. Lògicament, perquè un mercat existeixi, cal que tingui unes vies de comunicació d'entrada i de sortida de productes, de mercaders, de camperols o de persones interessades en comprar i vendre que estigui ben ubicat. Alguns exemples. Aquí veiem alguns exemples a casa nostra on això són trames urbanes. Això és el resultat, aquestes figures són el resultat de l'anàlisi a nivell de trama urbana, a nivell de parcel·lari urbà, intentar cercar quin és l'origen de les viles a casa nostra. Fixeu-vos, aquí tenim Vilafranca del Penedès a l'esquerra. Vilafranca del Penedès es veu com la seva plaça del mercat està situada just en un entrecreuament de camins, en una cruïlla, però en la resta de casos també, a Terrassa, a l'Arboç, a Caldes de Montbui, sempre en espais molt ben comunicats. Aquí s'hi situava l'anomenada Platea Mercatalis, és a dir, la plaça del mercat. A mida que a casa nostra, sobretot a partir del segle XIII, s'intensifiquen les activitats d'intercanvi, veurem com, en molts casos, la plaça del mercat original es fa petita i cal que aquesta plaça del mercat se n'origini una altra més grossa, sovint fora muralles. Aquí en veiem un exemple. Aquesta és la vila de Martorell. I a la vila de Martorell, el mercat original, jo no sé si veieu el ratolí. Veieu el ratolí? El mercat original estava situat aquí. Aquest és el mercat que apareix al segle XI.
Aquest és el mercat que apareix al segle XI documentat. I després continuem documentant un mercat, però resulta que aquest mercat ja s'ha mogut de lloc, perquè veieu que s'ha creat aquí com una espècie de plaça de la qual no tenim documentació escrita fins molt més tard de la seva creació, que no és més que el resultat, fixeu-vos, que aquest mercat s'ha fet petit, això són unes primeres muralles, ha anat fora muralles i ha generat al seu entorn un burg comercial o un espai molt relacionat amb el mercat que avui en dia, això és una trama urbana actual, és a dir, des del cel i amb ortofotomapa podem veure que efectivament la topografia urbana és una bona manera de fer recerca històrica i de conèixer l'origen de les nostres viles. I algunes d'aquestes viles precisament s'han originat a partir de l'existència de mercats. Aquest és, per exemple, el cas de Martorell. He dit, quan s'intensifica l'activitat econòmica ens pot passar o bé que el mercat original hagi de canviar d'emplaçament per tal d'ampliar-se, o bé, en altres casos, el que succeeix, per exemple, a Granollers, que l'activitat del mercat es diversificarà, es dividirà en diferents places dins de la mateixa vila. Per això, a la toponímia actual de Granollers i d'altres municipis a casa nostra hi trobem la plaça del blat, la plaça de l'oli, la plaça dels cabrits, la plaça de les gallines, la plaça de les olles. És a dir, què vol dir? Significa i recomanació a les persones que algun dia hagin d'organitzar un mercat medieval. Recomanació, si estem en una vila que a l'edat mitjana el rei va concedir un mercat, la celebració d'un mercat, ja sigui d'un mercat o d'una fira, doncs seria bo analitzar almenys la trama urbana, la seva topografia urbana, per poder saber on estava emplaçat el mercat i fins i tot analitzar els topònims, la toponímia, perquè ens dona també molta informació sobre quin era l'emplaçament del mercat i sobretot sobre quins productes s'hi podien vendre. Especialment en aquelles èpoques d'on, malauradament, a Castelló d'Empúries teniu molta documentació, però en canvi per a èpoques una mica anteriors, com les que em va tocar estudiar la meva tesi doctoral en el seu moment, per a èpoques anteriors i per a viles on no hi ha pràcticament documentació, la recerca en aquest sentit és molt més difícil. I d'aquesta manera la topografia i la toponímia ens ajuden moltíssim a analitzar aquesta qüestió. On venien? Com eren els punts de venda? Com eren els punts de venda en els mercats medievals? Segons la professionalització del venedor i el tipus de productes, els llocs de venda podien arribar a ser més o menys complexos. En la majoria de casos sempre tenien, com avui dia, un taulell on exposar cada un dels productes. En molts casos aquest taulell era molt simple, eren un parell de taulons posats sobre caixes normalment perquè quedessin una miqueta més alçats i allà s'hi podien disposar els productes a vendre. Havien de ser taulons que no pesessin massa, perquè heu de pensar que els mercats medievals són absolutament volàtils, avui hi són i demà no hi són, s'han de muntar i desmuntar constantment, per tant no pot pesar excessivament tota la infraestructura de venda. En aquelles ocasions que quan el producte era de molta qualitat o hi havia una climatologia adversa, el que es feia era parar una tenda, posar-hi un tendal. Els tendals estaven aguantats amb un parell de pals, o 3 o 4, depèn, de pals de fusta, en els quals s'hi disposava una tela basta, fosca, que permetia resguardar els productes de la climatologia adversa. Molt semblant al que avui en dia podem trobar a les nostres viles i mercats. En els casos que els dels venedors fossin els propis camperols, sovint n'hi havia prou amb uns cistells, unes paneres i alguns recipients posats a terra o sobre petites tauletes i això no generava cap tipus més d'infraestructura. En alguns casos fins i tot sabem que alguns venedors ambulants el que feien era portar, i aquesta és una iconografia de l'època, portar un cistell sobre el cap i ells mateixos feien de venedors i d'infraestructura de venda passejant-se pel mercat. Això què significa? Doncs significa que realment la infraestructura de venda era molt senzilla, era molt bàsica i per aquest motiu l'arqueologia té tantes dificultats per poder trobar vestigis sobre els mercats medievals. Té moltes dificultats perquè fixeu-vos, si en el millor dels casos la tenda estava constituïda per un tendal i tenia
un parell de pals o 3 o 4 pals que tapaven el producte, en aquest és el millor dels casos i la infraestructura més complexa, doncs com a molt, com a màxim això, el que ha generat en el mercat a nivell en aquella plaça, en aquell espai, a nivell arqueològic, com a màxim són uns forats de pal, que s'han d'excavar molt bé per poder ser trobats, d'altra banda. Aquí veiem un exemple, la vila de Martorell anteriorment esmentada. En aquest cas, l'arqueologia és capaç de documentar, doncs ja veieu, algun forat de pal, molt poquets. Aquestes rodones més grosses són sitges de gra, que en molts mercats medievals es documenten, en molts mercats d'època medieval es documenten, i alguna estructura com aquesta corresponent a un camí. Era el camí d'anada al mercat. Curiosament, avui en dia això es diu carrer del mercat i en la documentació antiga es diu camí mercadal. Camí mercadal, carrer del mercat, finalment el carrer que ens portava fins a aquell mercat que no teníem documentat. Qui anava a comprar en aquests mercats? Qui anava en aquestes fires i aquests mercats a comprar? Bàsicament, el que hem dit, en el cas dels mercats setmanals, els compradors i els venedors eren bàsicament camperols. Els camperols portaven a primera hora del dematí les seves fruites, hortalisses i verdures collides a trenc d'alba i les venien. En el cas, en canvi, de les fires ja hi trobem mercaders especialitzats. I quins productes? Home, doncs productes de molts tipus, a excepció de tots aquells que he dit al principi de la meva intervenció, que no hi eren, però mireu, fruites, verdures i hortalisses. A partir d'aquí utilitzaré iconografia de l'època, una altra de les fonts importants i interessants, encara que no es facin referència directament al territori de casa nostra, però que en canvi sí que ens poden donar dades sobre quins eren els productes que es compraven i es venien i sobretot com s'exposaven al públic, i ens poden donar molta informació en aquest sentit que moltes vegades, especialment per a cronologies anteriors al segle XIII, la documentació escrita no ens dona. Mireu, fruites, verdures i hortalisses. Tenim una imatge d'uns camperols collint una espècie de pomes, podria ser, que després s'exposen al mercat, per tant tindríem aquí productes agrícoles frescos, però que després també es poden convertir en productes agrícoles secs, que és aquest cas d'aquí. Jo no sé si ho veieu bé des d'aquí perquè no veig la imatge, però això serien figues seques. Aquí es veu més gros, figues seques. I en aquest cas d'aquí, en negre, serien les panses. També melmelades, compotes, és a dir, productes extrets de la matèria primera agrícola, però de caràcter elaborat i que podien durar més temps. Què podíem trobar-hi també al mercat? La carn fresca. Atenció amb la carn fresca, perquè en el cas de la carn fresca, la carn era un monopoli del senyor. Per tant, a la botiga del senyor, al macello del senyor, era on es venia la carn fresca. Aquí tenim algunes escenes d'escorxador d'animals i finalment aquí la seva venda, aquí al final. Carn salada, embotida o cuinada. També aquí veiem un exemple de carn salada i aquest d'aquí un exemple de carn, sembla carn cuinada. Subproductes animals, com ara la llet, el formatge, aquí estan fent formatge, aquesta és una tenda de formatge, i ous. Peix. És possible que a l'edat mitjana el consum de peix fos bastant superior del que ens imaginem. Hem de pensar que hi ha una gran quantitat de dies d'abstinència i alhora també el peix salat o escabatxat, a banda del peix fresc, ja sigui del riu o del mar, sabem que era molt consumit. Veieu que això sembla un barril d'arengades? Seria un exemple de peix salat. El pa, bé, aquí hi ha unes imatges en primer lloc fan la batuda del cereal, aquests camperols, s'enforna el pa, s'enforna la fogassa, a l'edat mitjana es diu fogassa, és plana, i normalment és de mestall, és de barreja de cereals, per tant és de color gris, té un color grisós. A l'edat mitjana el color del pa indica l'estatus social de la persona que se'l menja, perquè quan més blanca és, més rica és la persona, més poder adquisitiu té. Avui en dia estem acostumats a anar al forn de pa i demanar precisament la que té el color més fosc, perquè està de moda, perquè ens han dit que és millor, però a l'edat mitjana us asseguro que el que estava més ben considerat era el de color blanc. Aquí veiem com s'enforna i finalment aquesta seria una espècie de fleca. El vi, bé, aquí tenim alguns exemples de venda ja, jo crec que de molta delicadesa, no devia ser l'habitual en el cas del món rural, de vi de qualitat. Condiments diversos, com, bé, això són ruscos d'abella, per tant, la mel, en aquest cas això és sucre,
això és sucre, després de fer bullir durant hores i hores i hores i hores i hores la canya, es fa tota una sèrie de melasses i aquestes melasses acaben cristal·litzant amb una forma, que és aquesta d'aquí, això és el que es troba arqueològicament, que s'acaba convertint en el sucre. I el sucre es venia a paperines. Algunes persones que hi ha aquí potser recorden quan es venia el sucre a paperines, doncs a l'edat mitjana també, i no sé si venia massa aquest senyor perquè estava mig adormit, en tot cas potser no venia massa perquè precisament era un producte de luxe, un producte que estava només a l'abast de les butxaques més privilegiades, i aquesta és una imatge extraordinària d'un mercader professional, molt professional, i en aquest cas de les espècies, i concretament de la canyella, és un mercader de canyella. Però en el mercat també es venien altres productes, i no m'hi extendré, sobretot aquells productes que estaven produïts per artesans, ja sigui del propi nucli urbà, és a dir, de la pròpia vila, o dels afores que hi anaven a vendre. Els ferrers hi portaven utensilis de ferro i eines, els terrissers atuells ceràmics, els teixidors roba, els sabaters calçat. Bé, doncs algunes imatges aquí sobre aquestes qüestions. Evidentment, en el cas de les fires, com he dit abans, amb mercaders professionals que venien de molt lluny i que podien portar productes de luxe molt llunyans. Un dels primers exemples de mercaders coneguts és del segle XI, el mercader Robert, alguns de vosaltres ja sabeu qui és, i que es dedicava al comerç de teixits de seda i de llana entre l'Àndalus i el nord d'Europa. Hi havia tota una sèrie de rutes a llarga distància que permetien el comerç en productes ja sí de qualitat, cars i a l'abast només d'alguns. Tots aquests són els productes que es podrien vendre en un mercat medieval, fins i tot amb una recreació de les que fem avui en dia, i no canvi tots aquells altres productes que de vegades hi veiem i no es corresponen a la realitat. Durant l'època feudal, cada mercat tenia el seu propi sistema de pesos i mesures. Aquí veiem alguns exemples recuperats arqueològicament. Tenim, en aquest cas d'aquí, això és una mesura d'oli, trobada arqueològicament, una mesura de sucre, diuen algunes fonts, no està massa clar, una mesura de blat, de cereal, unes balances, en aquest cas una balança romana, que era la més coneguda, i moneda. Jo he posat aquesta diapositiva aquí perquè pensava que realment el més difícil que podia tenir una recreació divulgativa d'un mercat medieval era fer ús del sistema de pesos i mesures de l'edat mitjana. Pensava que era el més complicat de tot, i sobretot fer ús de la moneda. Però realment avui ens heu demostrat, després m'agradaria preguntar-vos com ha anat l'experiència, ens heu ensenyat les monedes, però quina ha estat la rebuda d'aquest experiment, gairebé, perquè penso que d'alguna manera és una altra manera d'acostar-se al fet, aquest sí, de comprar i vendre amb uns pesos i unes mesures determinades, i alhora també d'utilitzar una moneda que no és la nostra, que és la pròpia del mercat o que és la pròpia d'aquell senyoriu feudal, etc. Penso que és una bona mesura, que era la cosa més complicada i potser no ho és. Tal i com a l'inici de tot, de la presentació de la taula d'avui, ha esmentat el Daniel Pinyol, i una mica contradint absolutament a aquesta regidora, que no per ser regidora ha de tenir raó, doncs jo us diria que a banda de la funció de comprar i vendre que tenien els mercats medievals, n'hi ha una altra compartida amb la d'avui dia, que és, sens dubte, la de confluència social. El mercat és el lloc d'encontre entre vilatans i camperols, entre senyors i pagesos, entre clergues i burgesos. En ell hi confluïen persones vingudes de llocs allunyants que aportaven idees i informació sobre llurs respectius espais de procedència. En un món ideològicament i socialment tan acotat com el medieval, on la sistematització del bé i del mal elaborada per l'Església recau sobre la consciència de l'individu, el mercat es convertirà en un espai lúdic, en un espai d'encontre, de contacte, amb la diversitat, amb l'alteritat, amb la diferència. És el lloc on el secret esdevé de domini públic, on les notícies es transmeten i s'escampen de boca en boca, on els rumors passen a ser proclamats com a veritats. El mercat és un espai de presa de decisions personals i col·lectives. En el mercat normalment hi ha la seu municipal, a prop de la plaça del mercat. A prop de la plaça del mercat també hi ha l'església, però a la plaça del mercat i el dia del mercat sovint és on i quan les famílies que viuen a l'entorn rural proper a aquella vila
pacten els termes en els quals hauran de funcionar els contractes matrimonials entre famílies. Per exemple, s'aprofitava el dia del mercat per parlar d'aquestes qüestions que també tenen a veure amb la vida personal, amb l'espai íntim dels individus d'aquella època. El mercat era, en certa mesura, com un gran teatre, un gran escenari dotat de sons, colors i olors ben singulars. Un escenari colorista i pintoresc en el qual sovint hi acudiren també personatges que no tenien res a veure amb l'intercanvi, però que en canvi se'n beneficiaven de forma indirecta. Estem parlant de xarlatans, embaucadors, saltimbanquis, músics, venedors de talismans i objectes màgics, farsants, foragitats, vagabunds, una llarga còrrua de personatges que en alguna ocasió descriuen les fonts i que sense abusar-ne, també poden aparèixer en les recreacions de mercats medievals que avui en dia fem en les nostres viles i ciutats. La seva presència penso que pot ajudar a fer-nos entendre el caràcter lúdic, divers i transgressor dels mercats medievals. Un caràcter festiu que ens ha de permetre mostrar que el mercat medieval era alguna cosa més que un simple espai econòmic, perquè es convertia realment en un veritable espai de trencament amb el monòton esdevenir quotidià. I en aquesta línia, que ha sigut potser menys científica però més d'anàlisi del que és el que va ser el que eren els mercats medievals i les recreacions d'avui en dia com són, m'agradaria emetre algunes conclusions. En primer lloc, que la recreació de mercats i fires medievals pot ser una bona eina de divulgació del nostre passat. Penso que avui n'hem vist un exemple claríssim, que cal fer un diàleg fluid entre investigadors i programadors amb l'objectiu de conjugar la festa en la dimensió històrica i cultural. Avui s'ha vist de quina manera Castelló d'Empúries això ho estan fent i aquesta dualitat i aquesta conjunció és possible. Que caldria un segell de qualitat històrica que impedís l'abús de l'anacronisme i l'esperpent com a elements d'atracció i que necessàriament cal organitzar un seguit d'activitats paral·leles que permetin conèixer el context social, cultural i històric dels mercats medievals. Cal sobrepassar, per tant, la vessant festiva dels mercats medievals i utilitzar-la com a excusa, ja que tenim la gent allà, i utilitzar-la com a excusa per a la divulgació històrica del nostre passat. Voldria acabar la meva intervenció ja molt ràpidament amb un document jo penso que molt divertit, que ens mostra una altra de les dimensions que pot tenir el mercat sobre com una dona utilitza, és un ús particular d'una dona del mercat, és un ús particular del mercat per part d'una dona que està molt enfadada amb l'herència que l'ha deixat el seu marit és mort, i que utilitza el mercat des d'una altra perspectiva totalment diferent, i li dona un sentit totalment diferent i penso que és una bona manera d'acabar, una manera divertida i alhora una manera d'entrar en la cinquena de les fonts importants a nivell històric d'analitzar cada vegada que haguem d'estudiar un o diversos mercats medievals. He parlat de la topografia urbana, he parlat de la toponímia, els noms de carrers, els noms de les places, etc. He parlat de l'arqueologia, amb les seves dificultats de vegades. He parlat de la iconografia. La iconografia ens ha donat mostres de com eren els mercats medievals i finalment, i ara donaré el pas a en Pere Verdès que us ho explicarà amb molt més luxe de detalls, la documentació escrita, evidentment, especialment a partir del segle XIII i en cronologies on sí que ja hi començarà a haver una gran quantitat de documentació que ens donarà molta informació al respecte. Per poder entendre aquest text, pels que estigueu menys familiaritzats, només dir-vos que a l'edat mitjana un sou són 12 diners, o 12 diners és un sou. És de com un pagès heretà malament sa muller i de com aquesta millorà la deixa. És un text de Francesc Eiximenis. Diu, en Empordà, un pagès lleçà per la sua ànima un bou. Va deixar per la seva ànima un bou, és a dir, va deixar a l'església un bou. A l'església li va deixar el bou. I lleçà a sa muller un vell gall, que ja podia ser vell, bonic, però era un gall. A l'edat mitjana, lògicament, i avui en dia, el valor d'un gall i el valor d'un bou no poden ser comparables. Què hi havia en casa? I lleçà la marmesora executora de son testament. L'home la va deixar a ella executora del testament, és a dir, havia de vendre aquells productes i quedar-se'n els diners que se n'obtingués d'aquella venda. Del qual testament ella fou malcontenta.
evidentment, va ser malcontenta perquè li havia tocat la pitjor part del testament. E dics així en si mateixa, i es va dir per si mateixa, e tots temps he treballat en aquesta casa, e mon marit hem deixat solament lo gall, jo sé què em faré. Després de treballar tot el que he treballat i només em deixa el gall, ja ho veureu. Deu saber que he pres lo bou i lo gall i anassen al mercat. Va anar al mercat amb el bou i el gall. Lo bou que el donàs per 12 diners, 12 diners és un sou. Lo bou que el donàs per un sou, que és molt poc, per 12 diners, un sou, i lo gall per 100 sous. El gall, en canvi, molt més car. Mas no volia vendre l'un sense l'altre. Los compradors, meravellant-se d'aquests aitals preus, mas veient que ella no volia vendre l'un sense l'altre, pensaren que per a ells aitant los valia de 100 sous per lo gall i 12 diners per lo bou, com per lo contrari, pues que l'un no es podia vendre sense l'altre. Enteneu? Si ho venen tot junt, però canvia els preus. I donaren-li de tot 101 sous. Sí? 101 sous. El 100 per una cosa i els 1 per l'altra. Ara, dix ella, sien los 100 sous del gall meus i los 12 diners del bou, sien per ànima d'aquest meu desconeixent marit a qui tots temps havia servit i lleixàvem 12 diners per gràcia. D'alguna manera és una utilització del mercat que no estava segura si l'havia de llegir o no, però en tot cas ho he fet, ni que sigui per posar en entredit aquesta reflexió d'aquesta regidora que ens ha obert el debat, que deia que el mercat no era més que comprar i vendre. No, en el fet de comprar i vendre hi ha tot un univers d'elements que cal tenir en compte, des de socials, polítics, econòmics i de tot tipus, que van molt més enllà del fet de comprar i vendre. I això està tot en les fonts que hem d'analitzar, que hem d'estudiar i que ens permetrà mica a mica anar avançant en aquest coneixement. Moltes gràcies. Moltes gràcies a la doctora Soler per la seva enèrgica i apassionada exposició. Després ja comentarem alguna cosa d'això d'anar al mercat, que actualment també no cal anar a l'edat mitjana, que aquestes coses també són molt interessants vistes avui en dia.